de que la pluja inundés tot, els comissaris van decidir que no es podia celebrar la sessió de classificació que s'ha celebrat aquest matí a les 10, hora japonesa, i a les 3 de la matinada, hora catalana. Per tant, un dia amb moltíssima Fórmula 1. I què ha passat en aquesta sessió de classificació? Doncs després de 2 grans premis de domini dels Ferrari, el Red Bull han tornat a aconseguir la primera i la segona posició. Pole per Sebastian Vettel, que sortirà davant de Mark Webber. A la tercera posició l'ha aconseguit Lewis Hamilton, però com que està sancionat per canviar la caixa de canvis amb 5 posicions a la graella de sortida, sortirà 8è. Robert Kubica sortirà tercer i Fernando Alonso quart. Per tant, avui Fernando Alonso tindrà els 2 Red Bull davant i els 2 McLaren darrere. Haurà de fer una bona sortida i una bona estratègia si vol optar a una victòria o, si més no, al podi. Nosaltres, com sempre, amb tot l'equip de TV3 preparat, saludem a la cabina de transmissió al Josep Lluís Merlos, que va durar la tercera sessió d'entrenaments i la sessió de classificació. No van marxar d'aquí fins que no es va posar punt i final, fins que no es va dir que s'anul·lava i que es posposava fins avui la sessió d'entrenaments oficial. És espectacular, fins i tot els pilots han dit que és el circuit on més aficionats tenen, on més regals els hi donen, perquè la veritat és que cada dia hi ha moltíssima gent esperant-los a la porta i els hi fan des de firmar autògrafs, des de fer fotos, fins a donar regals. Ahir Sebastian Vettel vam poder veure, va anul·lar la sessió de classificació, va sortir aquí fora i va donar les gràcies a la quantitat de gent que estava sota la pluja esperant veure algun monoplaça, i només van poder veure a Jaume Alguersuari, a Timo Glock i a Sebastian Buemi a la tercera sessió d'entrenaments donant unes quantes voltes. Per tant, té mèrit l'afició japonesa, i és moltíssima, i hi ha gent de tot tipus, gent que segueix a Ferrari, gent que segueix a McLaren, i venen vestit de totes les maneres. Us puc assegurar, i ho veureu ara, que aquesta afició és realment especial. Fotografies amb tothom, com aquí al pit lane, moltíssims aficionats que estan passant ara pel meu costat s'estan fent fotografies amb aquests 2 personatges, amb Fernando Alonso i amb Lewis Hamilton, 2 pilots que tenen molta tirada aquí al Japó. Moltíssima gent, thank you, arigato gozaima, moltíssima gent que ha vingut fins aquí per veure els seus ídols, els ídols també japonesos que tenen a la Fórmula 1, Kamui Kobayashi i Sakon Yamamoto. Sakon Yamamoto és el nostre proper protagonista. És el pilot d'Hispània de l'escuderia que ara tenim aquí darrere. Aquí podeu veure el cartell i el seu monoplaça un Hankook. Què va passar? Doncs tothom diu aquí al paddock de la Fórmula 1 que els problemes econòmics de l'escuderia espanyola fan que el pilot que vingui, que porti el maletí més gran, Josep Lluís, pugi en un d'aquests monoplaces, i li ha tocat aquest cap de setmana a Sakon Yamamoto. Que corre Avui tenim un profesor de cuina, Sakon Yamamoto, que nos harás de chef, ¿verdad? Sí. Nos vas a cocinar sushi, primero de todo. Como un buen chef, nos ponemos los dos el delantal para empezar a cocinarlo. Tenemos los ingredientes que me has pedido. El pescado, el arroz, agua, que no sé para qué es. Ahora me explicas. Y la salsa, ¿de acuerdo? Muy bien, cuando quieras. You put the water here, then take rice. Quito mi anillo, que si no, reclamé. Like this. Ya. Then you put finger like More? this. Yeah, a little more. Ya. Then you press here, you know, like this. Then, you know, no. Ah, no. Fuerte. Yeah, forte. Fuerte. Vale. And make a shape. Yes. Normally you use wasabi. Wasabi. Now here. Ah, ok. But we don't have. No, no tenemos So, wasabi. Take a tuna. Here again. Then again press. Ah, again press. Yes. Ok, Then ok. it's done. One. Perfect. Cuando tú vas a un restaurante, por ejemplo, para pedir una mesa, Sí. ¿cómo se dice? Yoyaku ga arimasu. ¿Cómo? Yoyaku Yuyaku ga arimasu. ga arimasu. Yes. That's tenemos reservación. Una mesa. So Pero a the mí se me engancha. ¿Por qué? No, you have to No sé press a hacerlo lot. bien. Press a lot. And you have to use like this, Vale. Vale, Okay. vale. Así se quedan todos So that's aquí. why you can press here. Ya. Vale, perfecto.
Then you put here. Like Perfecto. this. This is Tokyo style. Oye, Sakon, tú vives en Barcelona, Sí, vivo. ¿verdad? Hace 4 años ya. ¿Te gusta vivir en Barcelona o no? Me gusta Ya. mucho. Sí. Una pregunta, que tengo una duda. ¿Por qué en Japón, en el lavabo, en el baño, cuando tú vas, hay esa especie de mando con muchos botones? Sí. ¿Por qué? Porque limpiar. Limpiar, pero Limpiar. no usáis papel. No, we use. Ah. Papel. Usamos papel Sí, también, sí. pero. Pero a uso veces a tú veces- lo aprietas, te Botas, sale sí. y te espantas y luego se queda todo No, el no. baño lleno. No, because when you move, Sí. the water stops. A mí no me pasó esto, ¿eh? ¿No? No, se mojó todo. Y luego, a la mañana, cuando me levanto, voy al baño y la taza Sí. está caliente. ¿Caliente? Hot. ¿Por Very qué? hot. No ¿Yeah? sé por qué. It's good. Hay calefacción. It's good for winter Sí, pero no en verano. because Japanese winter is also very cold. Okay. Muy the bien. last one. Sí, el último. ¿Lo he hecho bien o no? No, then press Soy, again. press again. ¿Soy buena cocinera de sushi o no? No. Joder. You shouldn't like this. Es que está un poco, mira. Okay. ¿Tú cocinas habitualmente? ¿Te gusta? ¿Sí? Sí. ¿Siempre comes japonés en Barcelona o no? Both. Ah, vale. European. Las dos cosas. Sí. Muy bien, ya está, ¿no? Yeah. Bueno, More More Más or o less. menos. bueno, ahora lo que tendríamos que hacer Okay. es ponerlo aquí en medio. ¿Cómo se dice? Que aproveche. Buen apetito. Okay, bon appetit. En Itadakimasu. Itadakimasu. Iratakimasu. Itadakimasu. Itakarimasu. No. No. Itadakimasu. Itadakimasu. Sí. Ok. Claro, itadakimasu. Arigato Ahora gozaimasu. más. Muchas gracias. Y que aproveche. Itadakimasu. Good. Podio. Yeah, definitely. Definitely. So, yeah, we've got to see what happens in the first stint, but it's going to be interesting to see how other people's tyres are coping in these conditions when the circuit is quite dirty. So, What is the key of this race? the key, be as fast as possible for every single lap of the race. Same Ok, as the race. thank you. Clasificación por la mañana y ahora en poco rato la carrera. ¿Los pilotos se preparan de una manera diferente? Eh sì, perché la qualifica richiede... Sì, è contento della qualifica, è speranzoso di fare una bella gara. Un especialista, Ricardo Ciccarelli. Ens ha valorat extraordinàriament i encara n'hi ha que si això de la Fórmula 1 és un esport o no és un esport, l'esforç que han de fer els pilots, imaginin-se avui. Amb Ricardo Ciccarelli, on els pilots necessiten, al igual que en altres circuits com a Singapur, bé, de fet a tots els circuits ho necessiten, una concentració especial. I és que l'any passat vam poder veure accidents com el que va protagonitzar Timo Glock o el pilot català Jaume Alguersuari. Un accident que va tenir en cursa i que va tenir sort, no li va passar res, però també de que els comissaris actuessin molt ràpid. I és que hi ha moltíssimes normes de seguretat. Els comissaris assagen moltíssimes vegades l'evacuació del pilot del seu cockpit per poder, doncs, si en qualsevol cas que li passés alguna cosa, poder-lo treure com a abans millor. Nosaltres, precisament, li vam preguntar al Jaume Alguersuari quines sensacions es té quan estàs dins del cockpit i et treuen. El que sí que està clar és que l'equip de TV3, a partir de veure aquest reportatge, en lloc de dir-li Francesc Latorre, li diran Tutankamon. Això és el que es anava dient per línia interna, per la posició que tenia el Francesc Latorre. Molt interessant aquest reportatge, molt bona feina la que fan els comissaris aquí als diferents circuits per extreure els pilots dels seus cockpits, però canviem de tema i parlem del rumor sobre el proper Gran Premi, el de Corea. Van saltar les alarmes al Gran Premi de Singapur per saber si es farà o no es farà aquest Gran Premi. La veritat és que les condicions del traçat, tot i que l'han asfaltat, no són les més
correctes per començar a disputar aquí un gran premi. I és que no està tot acabat, les instal·lacions no estan acabades. Tot el que és per poder treballar, el que és la zona on els periodistes ens trobem, segurament el paddock sí, el circuit sí, però hi ha moltíssims problemes. Josep Lluís Merlos, aquesta setmana, per això, Bernie Ecclestone ha assegurat que aquest gran premi es fa. I és que l'amo de la Fórmula 1 té molts interessos de que anem tots cap allà. El Garsuari, a la nostra zona de treball, a la cabina de TV3 d'aquí, del circuit de Japó, per parlar una mica del circuit de Corea. Jaume, hi ha molts rumors al paddock, si es farà, no es farà. Tu què has sentit? Tu què creus? Doncs jo crec que sí que es farà. Jaume, et donem l'oportunitat de jugar i de donar una volta per primer. Ens vas comentant què et sembla, d'acord? Molt bé. Esquerres i ara una de dretes, en segona. Un circuit molt lent, no? Sí, molt lent. Ui! Són ràpides, per tant, sembla bastant Abu Dhabi. El simulador entre la cursa del Japó i la cursa de Corea, per tant, alguna petita experiència podrem tindre. Tindràs ja un avantatge. Segur. Molt bé, doncs gràcies. Gràcies. Que hem viscut aquest cap de setmana aquí, que ahir va estar plovent, avui fa sol. Els cotxes els han de fer ajustaments molt precisos per poder treure el màxim rendiment. Aquests ajustaments s'anomenen setup i tant els mecànics com els pilots com els enginyers es passen moltíssimes hores amb reunions analitzant la telemetria, analitzant tot el comportament del monoplaça per fer i ajustar al màxim el monoplaça en el traçat corresponent. El setup, què són aquests ajustaments i com es fa i com es prepara, ens ho ha explicat el Toni Cucarella. Un bitllet en classe no turista, sinó en business, i ha arribat fins aquí. No sabem si aquest aleró que ha viatjat amb grans luxes li donarà un plus a Lewis Hamilton aquest cap de setmana en aquesta cursa. Qui potser, si ho sap, és Fernando Alonso. Per què? Doncs perquè ens hem adonat que Fernando Alonso és un visionari. Esperant que arribi a la graella de sortida per poder parlar amb ell, per veure les sensacions que té i per veure què ens diu, què pot fer. Té a Robert Kubica davant, té els dos Red Bull, arriscarà, no arriscarà la sortida.